Des que tenim a dia d'avui no tenim cap situació problemàtica, vull dir, no hem detectat que tinguem un problema. Però com que hem vist que això és una cosa que amb el temps pot anar a més, hem trobat que era adequat, antes de que això vagi a més, dir-los una miqueta en els ajuntaments, oferir el nostre assessorament tècnic en els ajuntaments per fer-ho d'una manera que ens vagi bé a tots.